Hola, jo sóc la Frida Ella Miller i avui us presentaré un llibre que l'he fet jo que es diu El regne de la Pepita i en Pepito. Va de dos germans que salven el seu regne d'un com lladre o, més ben dit, el cambrer. Us el recomano molt perquè hi ha molta fantasia i és molt divertit i fan moltes aventures. Adeu!